és una de les danses tradicionals que assagen els balladors de l'Esbart Català de Dansaires. Fa més de 100 anys que aquest grup de ball, el més antic de Catalunya, du a terme danses d'arreu del territori català. L'entitat treballa per a la conservació i la divulgació de balls tradicionals, però també per a la recuperació i reconstrucció d'aquells ja desapareguts. Històricament es anava als pobles que ens expliquessin com ballaven ells la seva dansa i la venien a portar a l'entitat. Llavors la nostra base és aquesta, recuperar la dansa i portar-la a l'escenari, a la plaça, perquè la gent la vegi. És el cas d'aquesta dansa, coneguda com els bastons de Barcelona, la darrera que ha recuperat l'Esbart. Ho ha fet gràcies a unes fotografies i uns escrits d'Aureli Capmany. Aquí el que tenim són fotografies i gràfics coreogràfics. Per exemple, del Ball de Bastons de Barcelona hi ha tota una sèrie d'imatges, de postals. Al llarg de la seva història, l'Esbart ha anat recuperant informació i documentació especialitzada en dansa catalana i el seu context, els quals es poden consultar a l'arxiu i a la biblioteca de l'entitat. El fet que apareguin, desapareguin balls està relacionat amb crisis econòmiques, moviments de població. Quan una zona es despobla perquè la població se'n va a treballar en una altra zona de Catalunya, nosaltres podem comprovar com els balls es mouen geogràficament amunt i avall de Catalunya. I pels curiosos que vulguin conèixer de primera mà les danses tradicionals, l'Esbart els convida a provar-ho gratuïtament cada divendres.